Al Penedès li donem molta importància a la poda del cep, perquè és el primer pas que ens determinarà la qualitat i la quantitat de raïm, a més d'airejar la planta i de rejuvenir-la. El tipus de poda varia segons cada varietat del raïm i es fa comptant el número de borrons que seran els futurs raïms. Les varietats blanques Macabeu i Parellada, si les deixes fer, produeixen gran quantitat de raïm. Per tant, si les podem a 1 o 2 borrons, ja és suficient per aconseguir un bon equilibri entre quantitat i qualitat. En canvi, el xarel·lo, la nostra varietat estrella, és més escassa en producció. Per tant, podrem a 3 o 4 borrons per així aconseguir una òptima producció amb una qualitat màxima. La poda es du a terme entre els mesos de novembre a març i la combinació de la poda segons cada tipus de varietat fa que al Penedès tinguem uns vins blancs estructurats, molt aromàtics i d'alta qualitat.